I don't want. Hola, petits sabadellencs i sabadellenques. Soc la Marta Gómez i estic a l'Avinguda de les Palmeres, al nord de Sabadell. Ses Majestats, els Reis d'Orient, estan a punt d'arribar. Per mi és un honor ser un any més la petita reportera que us explicarà l'arribada dels Reis. Molta gent s'ha desplaçat fins aquí per viure aquest moment tan important. Quan arribin els Reis, saludaran els assistents i rebran de mans de l'alcalde la clau màgica que obre totes les portes de Sabadell. Aquest any també participaran el Lluquet i en Rovelló, els dos personatges dels Pastorets, d'en Folc i Torres, que fa 100 anys que es va publicar. Els Reis estem molt contents de veure que com cada any ens heu vingut a rebre amb aquestes magnífiques carrosses i els carrers tan ben engalanats. Però sobretot amb els vostres somriures i les nostres il·lusions. Sabeu què és el que ens agrada més de la cavalcada? Doncs que ens saludeu per tot el camí. Amb què us agrada viatjar? Nosaltres normalment viatgem amb unes caravanes tirades per camalls o camells, depèn de cada país on ens trobem. Gràcies. Quin serà el regal estrella d'aquesta nit? L'amor. Ah, sí? Gràcies. Com s'han portat els nens de Sabadell? Els nens de Sabadell s'han portat molt bé, com cada any, i estem molt contents de tornar-hi, com cada any, i els portarem molts regals, però, com cada any, l'any que ve també es tenen que portar molt bé, com han fet sempre. Gràcies. Gràcies a tu. Guapíssim. Ses Majestats, els Reis d'Orient ja són dalt les carrosses. Comença la cavalcada, que aquest any va de nord a sud. Seguint la cavalcada hi ha una altra petita reportera, Ulma. Bona tarda, Ulma. Com va la cavalcada? Hola, Marta. Estem al centre. Fa un moment acaben de passar els Reis acompanyats de més de 500 persones. Han tirat molts carmels. La cavalcada ha sigut molt emocionant. El carrer està ple de nens i nenes que no se l'han volgut perdre. Com et dius? Em dic Enric. Quants anys tens? Tinc 11 anys. Quin és el teu rei preferit? El rei Ros. Què has demanat per Reis? Doncs, primer que no hi hagin guerres, molta pau, i després un videojoc i una bicicleta. Creus que t'ho portaran tot? Bueno, no sé si tot, però algunes coses crec que sí. Quants anys tens? 4. Quin és el teu rei preferit? El Melcior. Què has demanat per Reis?
Un centoremandro. Creus que t'ho portaran? Sí. Com et dius? Roger. Pol. Roc. Carla. Laia. Us agrada la cabalgada? Sí. Sí, molt xula. Sí, molt. Molt. Què heu demanat per Reis? Vinga. Una cosa. Les bambes del Messi. Les bambes del Messi. Un dron. Un helicòpter. Un cavallet amb pintures. Una Nancy. Creieu que us ho portaran? Sí. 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 Tothom a dormir ben d'hora que vindran els Reis a portar regals. Umarreig, Petit Sabadell, Passeig Manresa.